punts per sobre nostre i si volíem seguir allà dalt s'havia de guanyar i bueno, s'ha guanyat. Al final del partit ha resultat bé. Mira, un jugador l'has clavat dos minuts i després dos més. Vale? I els hàbitats, la taula, posa el d'això, minut d'entrada, 29-18. Vale? Comptant que eren només dos minuts, llavors el jugador veu això i entra. I diu, no, és que no eren dos minuts, eren quatre. Clar, ell en el moment de fer el paper, ho ha fet malament. A la primera part ha passat el mateix a la inversa, no? I han donat la raó que la deix, que la tenia, no?